A Sabadell, com a cada ciutat dels Països Catalans, hi ha habitatges en desús a pràcticament cada carrer. Mentrestant, dia a dia, veiem un sistemàtic atemptat contra el dret a un habitatge digne, en forma de desnonaments, desallotjaments o impediments d'accés. Els grans propietaris, les entitats bancàries i financeres i les immobiliàries acumulen riquesa especulant amb les nostres vides. Les joves som un dels sectors més afectats per aquest negoci, obligades a saltar 1000 obstacles per a poder emancipar-nos. Per accedir a un lloguer se'ns demana una estabilitat econòmica totalment contradictòria amb les condicions d'atur i precarietat laboral que se'ns imposen. Conscients que aquestes dinàmiques són pròpies del sistema capitalista i no el resultat d'una mala gestió d'aquest, considerem que l'organització és la clau de la victòria i que només construint lluites col·lectives podrem plantar cara a l'absurd i autobastir-nos d'una vida digna. Yes, a man and have a right to be after what my daddy did to me. I lavished all my love on him, but I swear I'll never love again. All you women understand what it is to be in love with a two-time man. The next time he calls me sweet mama in his loving way, this is what I'm going to say. Abans d'alliberar-lo, aquest immoble portava almenys 8 anys en desús. El passat novembre, un grup de joves, recolzades per les dues assemblees de Rana Sabadell, van prendre la resolució d'expropiar-lo a Sòlvia, la immobiliària del Banc Sabadell. Tancant el puny i desobeint la por, hem arrencat el nostre futur de les mans dels nostres enemics i l'hem fet nostre. Com va dir Assad Shakur, mai ningú al món, mai ningú a la història ha aconseguit la seva llibertat apel·lant al sentit moral d'aquells que els estaven oprimint. El nostre gueto humil i els carrers la igualtat per pocs cada nit. Mata l'Eloi! A un altre buscar el teu, els marginats de la història prenem el relleu, ja que ens heu fet pensar que som tots diferents. Farem un nou país, farem les nostres lleis, un món perfecte vist per homes blancs i rics, propugnarem el canvi sense tal com és, i encara que siguem blancs, negre és el nostre cor, perquè blanc és el color del feixista i l'opressor. Black, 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 power. Black, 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 power. El jovent, podem barrar. La perifèria és gris, el nostre gueto humil, i els carrers la igualtat, per trontollar el paradís. Des del 66, la nostra comunitat millora els drets civils dels afroamericans. Al llarg d'aquests anys hem corroborat que la segregació és el pitjor crim d'estat. Hem après a volar, hem après a nedar, però mai l'art tan senzill de viure com germans. Durant els darrers mesos hem dedicat molts esforços a fer d'aquest espai una llar a la nostra mida. Però no només es tracta de nosaltres. L'exercici del treball comunitari i el constant qüestionament de les lògiques d'acumulació de capital fan de la nostra vida quotidiana un mitjà de lluita, anticapitalista i feminista. Apostem per la difícil però inqüestionable tasca de destrucció dels rols imposats pel gènere, treballant per construir noves formes de relacionar-nos i generant dinàmiques d'empoderament femení i renúncia masculina. Com va dir Assad Shakur, és el nostre deure lluitar per la nostra llibertat, és el nostre deure guanyar. Ens hem d'estimar entre nosaltres i donar-nos suport entre nosaltres. No tenim més a perdre que les nostres cadenes. 50 anys després de la creació del Black Panther Party, reivindiquem la seva forma de tractar de forma conjunta la lluita de classe treballadora, el combat contra el racisme i l'empoderament de les dones. Com va dir Assad Shakur, qualsevol comunitat seriosament preocupada per la seva llibertat ho ha de ser també per la llibertat dels altres pobles. أفريقيا تورا تمسي ترغب نور النقين سكوار وتتنقين أمان أفريقيا تورا
يا سلك دلاتي أسيدة أطلع سبعنا ما نجيلي أسيدة أطلع سبعنا ما نجيلي أفريقيا دورة تمسي ترغى دور نقي سكوار وتتنقينا ما أفريقيا دورة تمسي ترغى دور نقي سكوار وتتنقينا ما. He declarat la guerra als rics, que prosperen gràcies a la nostra pobresa, als polítics que ens menteixen amb cares somrients, i a tots els robots sense ment i sense cor que els protegeixen a ells i a la seva propietat. دور نقي سكوار وتتنقينا ما